Gràcies, senyor president. Senyor conseller, a mi em sorprèn que vostè diga que el govern, com no podia ser d'altra manera, és respectuós amb l'opinió que té un municipi. No sé si vostè sap que aquestes Corts, en 2006, van aprovar una proposició no de llei que, per si algú no s'ha enterat, és d'obligat compliment pel govern, on s'exigia, en el punt 2, que les Corts Valencianes declaren de manera solemne la seva ferma oposició a albergar en territori valencià els residus nuclears d'alta activitat que provenen de les centrals nuclears de la resta de l'estat espanyol, atesos els riscs associats al transport, emmagatzemament indefinit de grans quantitats d'aquests residus perillosos, etc. Això és un acord que el Partit Popular de les Corts Valencianes votà a favor amb l'abstenció, com no, del Partit Socialista. Vostès tenen opinió respecte a això, perquè tenen opinió respecte als xiringuitos, tenen opinió respecte al Cabanyar, però no tenen opinió d'un magatzem nuclear. Potser li desborde la importància que té albergar un magatzem nuclear que justament és per als residus més tòxics que se generen. Això va ser un acord que va aprovar el Partit Popular perquè va presentar el grup parlamentari de l'Entesa, el senyor Carles Arnal. I en aquell moment, el diputat que va defendre l'oposició a favor d'aquest acord va deixar molt clar que el Partit Popular creia que deixar això de la mà de la decisió d'un municipi seria una errada. De fet, dia que tenga un tratamiento riguroso y que desde luego no vaya a ser, como parece que se está trasladando, que se vaya a instalar donde hay algún ayuntamiento que acepte una cantidad de dinero, porque yo creo que eso sería un tremendo error para el conjunto del país. Això era l'opinió del Partit Popular, no d'una persona individual. Era el Partit Popular qui deia que era un tremendo error deixar de la mà d'un ajuntament que poguera percebre una milionada de diners la decisió d'albergar en la nostra comunitat un magatzem nuclear. Són moltes les declaracions que s'han fet i moltes d'elles que ens preocupen. Vostè diu el mateix que va dir el senyor Rambla, que defenderíem ante tot l'autonomia municipal, però aquesta autonomia la va lligar en un moment del seu discurs a unes coses que jo crec que se poden tornar contra el Partit Popular. Deia agresión a nuestras legítimas competencias. Y las legítimas competencias de estas Corts Valencianes que ya se van pronunciar y el Partit Popular ja se va pronunciar justament fent una previsió de que anàvem a viure aquesta situació que ara estem vivint. Què queda de la seva paraula, del seu partit en aquell moment i ara? Dia també el senyor Blasco que és una hipòtesi que no podem entrar a valorar. No és una hipòtesi, senyor Blasco, és un magatzem nuclear. No és una hipòtesi. Vostès volen donar-li mínima importància i per això deixen al personatge del senyor Rus que faça declaracions com bueno, si lo debatiéramos en Xàtiva, yo diría que no lo quiero aquí, pero que cada palo aguante su vela. Estem parlant d'un magatzem nuclear, ho repetís, i no podem pensar que es queda reduït al municipi on vaig estar instal·lat, sinó que afecta a tota la nostra comunitat. Però també diu que quan se li va comentar que la senyora María Dolores Cospedal va rebutjar que se instal·lara en la seva comunitat, dia que puede decir lo que le dé la gana, però és que el problema és del govern central. Doncs no, aquí tenen vostès un problema i és que ja se van pronunciar. El govern central té uns altres i jo no vull deixar-los passar. El govern central, avui, el senyor Zapatero, ha caigut sumís al lobby nuclear. Totalment. Ha afirmat que anava a permetre prolongar la vida útil de les nuclears fins als 60 anys com a mínim, traicionant les seves pròpies promeses de fer un calendari progressiu de tancament de les nuclears. Però això acompanyat de la vulgaritat del senyor Sebastián, com no, dient, més papista que el papa, que tindre por a les nuclears és com tindre por als eclipses. Doncs bé, no intentarem aconseguir res del Partit Socialista en aquest munt de contradiccions vergonyoses a les que ens té acostumat, incomplint aquests compromisos de govern que ha fet amb l'oposició d'esquerres del Parlament. Però sí que, per lo menos, demanem que les proposicions no de llei que vostès voten a instàncies del meu grup
per lo menos tinguen la capacitat de respectar-les. Gràcies.